Al llarg de la història, els processos de domesticació i de selecció han provocat una pèrdua de la biodiversitat de les espècies fructícoles. Això ha reduït la seva capacitat per fer front a malalties, plagues i a condicions extremes com és la sequera. Para hacer frente a este problema de sanidad vegetal, nuestro grupo trabaja en el estudio de genomas de especies silvestres, identificando genes de resistencia a enfermedades, como por ejemplo el oïdio. L'oïdi és una malaltia causada per un fong que afecta a diferents espècies fructícoles, com és el cas de la pomera i el presseguer. En presseguer, hem realitzat un estudi del desenvolupament d'aquest fong per tal de poder preveure l'inici de la infecció i així poder reduir els tractaments fitosanitaris. Per altra banda, hem identificat un gen de resistència que prové d'un cultiu molt proper genèticament, l'ametller. Aquest gen, a part, l'hem pogut introduir mitjançant creuaments entre l'ametller i el presseguer. En el caso del manzano, sabemos que hay especies silvestres que son resistentes al oïdio. Nuestra estrategia es analizar los genomas de muchas de estas especies y compararlos con los de variedades comerciales, no resistentes, para encontrar genes de resistencia que puedan introducirse en variedades comerciales en programas de mejora genética. Una vez conocidos los genes de resistencia del oïdio, hacemos cruzamientos de variedades comerciales de buena calidad y especies silvestres que portan el gen de resistencia, obteniendo numerosas plantas que pueden portar o no el gen. Mediante la técnica de PCR se hará la selección de estos individuos que portan el gen. Els resultats d'aquestes estratègies ens permetran obtenir noves varietats comercials resistents a les malalties. Aquest projecte el fem en col·laboració amb el programa de millora de l'IRTA. En resum, totes aquestes estratègies ens porten a un maneig més integrat i sostenible de les malalties.